Ara seria el moment en què, com han fet tots els amables ponents que m'han precedit, hauria d'agrair a l'organització haver-me convidat i com que en el meu cas quedaria una mica estrany, ho faré a l'inversa i aprofitaré l'ocasió per agrair als assistents en el seminari i sobretot en els ponents el seu esforç, el seu interès i la seva participació. Per altra banda, el primer que vull assenyalar, un petit incís, és que com poden veure en la presentació hi ha 4 signants. Val a dir que aquests 4 signants, en Josep Burg, en Marcel Pujol, en Xavi Aguelo i jo mateix, som els que estem treballant en l'estudi i el reanàlisi de les muralles que presentarem de cara en el dossier que esperem poder treure a la revista el proper any, també amb les vostres col·laboracions, òbviament. Però he de dir que el que es presentarà avui, sobretot pel que té a veure amb errors, imprecisions o hipòtesis fins i tot una mica desaforades, és responsabilitat meva. No és culpa dels altres si alguna de les coses que dic és una bestiesa i queda una mica fora de lloc. Dic això perquè veureu que no em limitaré simplement a plantejar el que serien les teories o les hipòtesis habituals i publicades sobre la història i l'evolució de les muralles de Roses. En primer lloc, els que sou aquí ja ho teniu molt clar, però 5 cèntims sobre la ubicació topogràfica de Roses, bàsicament perquè és un element que condiciona de forma molt important la seva història i també l'estructuració urbana de la mateixa població. Roses se situa a la banda nord del golf del mateix nom i des dels seus moments inicials es caracteritza per ser un port de refugi de primer ordre. Tant és així que a mitjans del segle XVI, quan Carles I ordena la construcció d'una fortalesa, tria la zona de Roses perquè el que li interessava, sobretot, era protegir el port, que en aquell moment era el principal port militar, el principal port de galeres del nord-est. Segona qüestió a tenir en compte és que jo sempre dic, quan parlo de la Ciutadella, que és un parc arqueològic de primer ordre, perquè tenim la sort que en un espai acotat i relativament reduït tenim restes des de l'època grega amb la fundació de la polis de Rode, d'època romana, d'època tardoantiga, amb una Quela Memoriae i 2 necròpolis a part d'un petit habitatge, el monestir d'època medieval, la vila medieval i, òbviament, la mateixa ciutadella, que, per tant, amb una sola passejada podem fer una reconstrucció de tota la història de la població al llarg de més de 2.000 anys. Un altre element molt important per entendre l'evolució i la història de Roses és la seva evolució pel que fa al paleopaisatge. De fet, a diferència d'altres territoris, el paisatge de Roses ha canviat de forma geològicament molt ràpida. En el moment en què es va fundar la colònia grega de Rode, pràcticament el que ara coneixem com el turó de Santa Maria era una illa, hi havia una segona elevació a la banda oest, que avui coneixem amb el turó de l'Escorxador, i sobretot vull que es fixin en que la línia de costa era pràcticament a tocar el turó, i que ja en aquella època hi existien diversos cursos d'aigua que regaven tota la zona, els principals dels quals són els que avui dia coneixem com la Riera de la Trencada, que quedaria a l'oest, i el Rec Fondo, que quedaria a l'est, i que, si s'hi fixen, encotillen el turó de Santa Maria i seran un element condicionant al llarg de tota la història important per l'evolució urbana de la zona. I si es fixen en les altres imatges d'època romana i medieval, veuran com la línia de costa va endarrerint-se de forma ràpida i, si s'hi fixen a l'actualitat, en el moment en què al segle XVI es va construir la fortalesa baluartada, les muralles de la fortalesa el que feien era protegir directament el port i actualment la línia de mar queda 60-70 metres allunyada del que és aquesta muralla. Bé, tot i que el que parlarem avui és de muralles medievals, em permetran que inici el periple una mica abans, en època tardoantiga, al segle V-VI, quan a la zona alta del turó de Santa Maria s'hi construeix una petita Quela Memoriae, una petita esglesiola, un parell de tombes al seu interior, que ràpidament genera una necròpolis a l'entorn i que normalment sempre l'hem assenyalada com aquest edifici petit que veuen aquí amb lila, però que les excavacions que s'han anat fent de forma puntual a dintre l'església i a la zona del claustre han posat al descobert algunes parets i alguns elements que permeten intuir que no es tractaria simplement d'una església, sinó que potser seria un complex amb àrees funeràries properes més gran del que inicialment es podia pensar.
El que ens interessa a nosaltres aquí és que a principis del segle X, quan es decideix construir un monestir a la zona de Roses, segurament el que es fa és aprofitar les restes d'aquesta Quela Memoriae. De fet, sabem que la població visigoda de Roses, la població tardoantiga, s'abandona a principis del segle VII, però en canvi les necròpolis continuen utilitzant-se un cert temps, i ja sabem que els espais sagrats tenen el do de la pervivència, que les esglésies i que aquest tipus d'elements, encara que no sigui en ús, però sí en el record, perviuen, i aquest és l'espai que es va decidir, que es va triar per construir-hi el monestir. El monestir, que com ho han vist a les primeres imatges, en realitat se situava, encara que fos en una petita elevació, la cota d'alçada no era massa, i se situava pràcticament només a 50 metres de la platja, es va haver de concebre ja inicialment com una fortalesa, perquè si no estava en un lloc molt exposat. I al llarg de tota la seva història, com poden veure en aquesta planta, sempre serà un element compacte, tancat. Pràcticament es pot dir que el monestir de Santa Maria de Roses és un castell. I el problema que tenim és a l'hora d'estudiar o de conèixer les seves muralles. Com poden veure en aquesta planta, el que està marcat en marró seria el corresponent a les muralles, i si s'hi fixen ja a primer cop d'ull es veu que hi ha diversos trams, perquè per començar les mateixes amplades no coincideixen. El problema és que no tenim datació per cap d'aquests trams, perquè les excavacions arqueològiques que s'han realitzat, les poques que s'han realitzat a tocar la muralla, no han produït materials que ens permetin aproximar-nos a la seva datació. I hi ha tota una sèrie de teories que s'han anat generant sobre de quin moment seria cada element. Per exemple, a la zona de la banda oest, on se situaria la porta, que és això que hi ha al mig del cercle, no facin cas d'aquest element d'aquí, això és un esvoranc, la porta era aquí. Ja està. Això és un esvoranc, la porta és aquest espai d'aquí. El fet que la porta no estigui alineada amb la porta de l'església ha fet pensar en alguns autors que en realitat l'església que veiem ara, que és una església del segle XI, és posterior en aquest tram de muralla. Però, en canvi, si mirem la banda contrària, veiem clarament com la muralla entrega contra l'absis d'aquesta nova església, per la qual ja tindríem dos moments, dos fases diferents dins la mateixa muralla. A més, per exemple, només com a títol de comentari, aquest tram de muralla d'aquí, de la banda de tocar l'absis, ha generat una certa controvèrsia perquè en algun moment, en Badia, per exemple, va publicar que li semblava que aquest mur exterior, que té aquesta finestra, podria pertànyer a un altre edifici, perquè el mur fa una forma mig circular i fins i tot es va arribar a plantejar la hipòtesi de que hi hagués una església de planta central a la banda est, que fos totalment destruïda i aquest fos l'únic pany que en quedaria. La meva interpretació és molt més senzilla que tot això, simplement jo crec que quan van haver de fer la muralla que entregava contra l'església tenies la finestra de l'absis i havies d'obrir-li una doble esqueixada a l'exterior per poder-li donar ventilació, per poder-li donar il·luminació. Ja s'ha considerat tradicionalment que el tram aquest de la banda sud, el que quedaria al sud-oest, que és d'Opus Spicatum, seria el més antic del sistema d'emmurallament del monestir, però si es fixen a la banda dreta de la mateixa imatge ja veuran que el parament canvia radicalment. Una mica per incidir en això que els deia de que no coneixem gaire bé de quina època seria cada un dels trams de la muralla. Per exemple, actualment hem perdut totalment, jo sento molt raro el so, hem perdut totalment el tram nord de la muralla, tot i que hi ha alguns plànols de mitjans del segle XVII on encara apareix. Hi ha plànols en els que aquesta muralla el que faria seria resseguir la façana nord de l'església, en canvi n'hi ha d'altres que semblen indicar que hi hauria una certa separació entre un ambient i un altre. Els plànols militars del segle XVII i del segle XVIII tenen respecte a l'església una característica molt peculiar, i és que mai li dibuixen els absis i mai li dibuixen el transepte. La fan com si fos tota massissa. Això té a veure amb el fet, ho veurem al final, de que en època moderna l'església es va recréixer, es va construir un segon pis al damunt i tot això no va fer més que emmascarar la seva estructura original. I a més a la zona de l'absis de la banda nord s'hi va construir una sagristia i segurament algun edifici adossat a la banda oest del transepte devia emmascarar aquesta forma. El cas és que mai es dibuixa amb la forma original.
Aquesta fortificació, aquesta primera fortalesa, té una torre circular que constructivament és afegida a l'estructura original de la muralla, es pot veure clarament a la foto de la dreta, i que l'any 2019-2020 va ser objecte de restauració per part dels serveis de monuments de la Diputació i el control arqueològic de les obres els va fer ANOG. I allò va permetre aclarir un parell de detalls, un d'ells que ja era prou evident, és que la volta que actualment cobreix la torre és un afegit modern. De fet, es va trobar en netejar el parament una espitllera, mitja espitllera en posició alta que determina que com a mínim la torre havia de tenir un pis més dels que veiem ara. Per si algú té dubtes, evidentment les dues portes que es veuen actualment a l'església són dos afegits del segle XVII, no tenen res a veure amb la configuració inicial. Segurament la de la part alta, la que donaria al claustre, sí que podria haver funcionat en algun moment determinat d'època medieval, i es va excavar la zona de la base de la torre intentant datar-la i, igual que les muralles, els resultats a nivell de materials va ser zero. I per tant només tenim dades indirectes, aquesta dada estructural que fa que s'adosi a la muralla original, però sí que tenim un parell de documents. Una, la primera de totes, és del 1230, que parla de la torre que estava a tocar el refectori, i després una altra del segle XIV en què ens parla ja que aquesta torre, que ja no tenia en aquells moments cap funció poliorcètica, es fa servir com a garjola, com a presó de l'abat. És interessant la primera, tot i que només hagi posat aquest tros, pel context del document, perquè el document parla dels drets i deutes de guaita de diverses torres de la zona, de diverses torres costaneres. I és curiós que en aquell llistat hi inclou la torre del monestir. I aquí ens planteja una de les primeres preguntes que jo llenço a l'aire, que és, estem parlant de principis del segle XIII, pot ser que estigui parlant d'uns drets de guaita molt antics, que es mantenen els drets, però la torre ja no feia aquesta funció, perquè se suposa que en aquests moments ja hi havia una altra muralla més adelantada i que, per tant, aquesta funció defensiva, la torre del monestir ja no l'havia de fer, o, qui sap, si encara en aquells moments la torre del monestir tenia alguna funció de tipus poliorcètic, com veurem. Aquesta seria una imatge de com seria el monestir al segle XIII, una reconstrucció ideal feta per en Jordi Sagrera, on poden veure que sí que la torre agafa un cert volum, i només volia ressaltar d'aquesta imatge aquest fet, aquesta idea que tindrà sempre el monestir d'element compacte, de fortificació, d'element tancat, pràcticament un castell amb església, per dir-ho així. A més, l'església es va deformar de forma important a partir del segle XVI i XVII, amb aquests afegits a sobre de l'absis, en part motivats poden ser elements de caire defensiu, perquè quan es va fer la ciutadella l'església era l'element que més sobresortia. De fet, a tots els gravats que es dibuixa una església amb un campanar exageradíssim, perquè si aneu a la banda nord de la fortalesa per la part exterior veureu que encara ara es veu com l'església sobresurt de forma important, però també hi ha un altre factor que va fer que l'església recresqués, i és que moltes de les estructures que hi havia al claustre van ser eliminades. Es va construir una escala, es van eliminar moltes de les estructures per facilitar la circulació de les tropes. I això vol dir que els antics espais monàstics es van haver de traslladar, van quedar tots compactats a tocar la façana sud o a sobre creant un primer pis de la mateixa església. Bé, sigui com sigui, pel que a nosaltres ens interessa, sembla que ben aviat el monestir, com tants monestirs i tants castells, acaba generant una petita vila al seu entorn. Hi ha indicis, alguns autors han indicat, que potser el primer nucli, no vinculat directament al monestir, se situaria a la banda oest del mateix, en un espai on després hi haurà una plaça, que serà coneguda com la plaça del monestir, però aquesta adscripció no està clara perquè no s'hi han fet excavacions arqueològiques que permetin determinar-ho. I de fet sembla que el primer nucli urbà en realitat es va generar a la vessant oest del turó amb un petit poble estructurat al voltant de dos carrers en forma perpendicular, els que són coneguts com els carrers de la Creu. Això que he tapat en blau no s'hi fixin, això és part de l'eixample posterior, és a dir, seria només solament aquest nucli, no és sencer, però seria bàsicament tota aquesta zona, i això seria el primer nucli urbà lligat al monestir. I ràpidament es va generar des de les excavacions dels anys 90 la teoria de que aquest nucli urbà havia d'anar emmurallat. I dic la teoria, i aquí és on començo a portar una mica la contrària, perquè, de fet,
dades arqueològiques de panys de paret, vinculats a aquesta època en tenim molt pocs, per no dir que potser cap. Com es va generar aquesta teoria si no tenim bases arqueològiques fermes? Doncs es va generar sobretot gràcies a la planimetria i a la documentació. La planimetria, em refereixo a la planimetria militar que es genera a partir del segle XVI. El 1543 s'ordena la construcció de la fortalesa renaixentista que avui tenim a la ciutadella, coneguda com la Ciutadella. El primer enginyer que la porta a terme és Luis Pizanyo. Luis Pizanyo és mort una dècada després i entoma el projecte Gian Battista Calvi, que és aquest plànol que veuen aquí, que és el que acabarà dibuixant o dissenyant pràcticament el que serà la ciutadella definitiva, la fortalesa definitiva. El que ens interessa a nosaltres d'aquest plànol és que va dibuixar també la planta de la població medieval, una part de la qual, tot l'angle nord-oest, va desaparèixer embeguda en els terraplens de la nova fortificació. I aquest plànol té una característica peculiar, i és que dibuixa 3 torres quadrades a la banda nord, mentre que totes les torres de la banda sud són rodones. No facin cas de la torre circular que hi ha just a la cantonada nord-oest, perquè és una torre que està documentada que es va refer al segle XV, perquè va haver-hi uns aiguats, ja en parlaré després, i es va haver de refer. Llavors, l'existència d'aquestes 3 torres va fer pensar que corresponien a 2 recintes fortificats diferents. Aquesta idea, en principi, quedava clarament refermada per la descoberta a la zona sud-est, precisament d'una d'aquestes torres, que és aquesta torre quadrada que veuen aquí, i que és la que ens ajuda a portar el perímetre urbà fins a aquesta zona. De fet, els únics 2 elements que pertanyerien a aquest moment que s'hagin pogut, en teoria, documentar són aquesta torre. Inicialment es va considerar que el tram de muralla que anava d'aquesta torre fins a l'angle nord-oest, en principi es va atribuir en aquesta fase, en realitat, com veurem, no ho és, i ara ningú considera que sigui d'aquesta fase, és precisament el parament més modern de la muralla, i en aquesta banda nord es va localitzar aquest mur, aquest tram de muralla que entregaria contra el transepte de l'església, i en la punta que veuen aquí, la foto és d'ara i ara està destruït, però l'any 90 hi havia encara restes d'un mur perpendicular que es va interpretar com que podria ser part d'una altra torre quadrangular, amb la qual ja en tindríem 2. El problema, en aquest sentit, és que el plànol de Calvi no la dibuixa, aquesta torre de l'angle nord-est, ni el projecte de Pizanyo, tot i que en aquest cas es pot argumentar que Pizanyo, com veurem després amb els seus plànols, tenia previst destruir tot aquest angle de muralla i construir-hi una porta, i això podria haver provocat la destrucció parcial d'aquesta torre. Que hi ha un recinte fortificat és segur, perquè tenim diverses referències a l'existència de portes, i per tant, si tens portes, tens un recinte al qual has de tancar. La de dalt és del 1223 i la de baix, que és del 1372, però en realitat recorda o referma una sentència que es havia fet ja el 1229. Tot això en una època en què teòricament la muralla de l'Eixample no existia i que per tant havia d'haver-hi un recinte més petit, un recinte anterior. I en aquest es parla d'un dels que serà un conflicte etern entre l'abat i el comte, que és qui tenia la possessió de les claus per obrir i tancar la població. Per tant, l'existència d'unes muralles sembla clara, el que no està potser del tot tan clar seria les seves dimensions, i això hi tornaré al final de tot. Ràpidament el poble va anar creixent i es va anar expansionant, i igual com se va generar una teoria prèvia de les muralles prèvia a les excavacions, hi ha una teoria del creixement urbà de la població prèvia a les excavacions també, entre altres coses perquè les excavacions de la vila medieval no han finalitzat ni de bon tros, i que es basa també sobretot en els plànols militars del segle XVI i XVII, i en aquest cas sí que és una hipòtesi que a mesura que s'ha anat pogut excavar allà on s'ha pogut treballar s'ha anat refermant. Aquest és un plànol d'Alberti de mitjans del segle XVII en el qual es dibuixa l'urbanisme, quan ja feia un segle que convivien la població civil i els militars. De fet, aquest plànol és de 3 anys abans de que la població civil hagués d'abandonar la vila durant la Guerra dels Segadors, però que es pot veure com es dibuixen de forma esquemàtica totes les illes de cases que formarien la vila, amb un nucli a la part de dalt que seria la vila original, al voltant del carrer de la Creu,
3 illes posades de forma apaïsada, per dir-ho així, i 2 grans illes de cases verticals que anirien des de la zona del port fins a la zona del monestir. El plànol és molt precís, però ja els dic ara que té alguns errors. Un, per exemple, és que si miren la banda dreta del plànol hi ha 4 torres, quan en realitat només n'hi ha 3. I en canvi de la part de baix només dibuixa 2 torres, quan en realitat n'hi havia 5, tot i que algunes d'elles ja estaven enderrocades el 1642. He posat aquest plànol perquè és el que va basar tota la teoria, perquè en el moment dels anys 90 que es va generar la primera hipòtesi de treball, aquest que poso ara encara no es coneixia. Aquest plànol és per mi el més interessant per entendre la vila medieval i és un plànol de Luis Pizanyo, que com els he dit és el primer enginyer que havia de fer la fortalesa a Baluartada. Ell va fer 2 projectes. El primer projecte era un projecte megalomaníac, pràcticament, en el que dibuixava una fortalesa baluartada, però tremendament allargassada a la zona de mar, precisament per poder cobrir el màxim de zona de port possible. I tenia una forma pràcticament impossible. Però, a més, no la podia dur a terme perquè la corona es va gastar durant els 10 primers anys, entre 1543 i 1553, tots els dinerons que tenia, en construir una altra fortalesa a l'abadia de Roses, que és el Castell de la Trinitat, que el consideraven prioritari per poder defensar l'entrada de l'abadia. Per tant, Pizanyo no tenia ni un duro per construir la fortalesa baluartada i va fer un segon projecte, que és aquest que veuen ara, en el qual simplement, i sobretot construint a base de terra i feixines, feia un nou recinte a l'exterior de les velles muralles en la qual hi situava una sèrie de baluards per poder situar plataformes artilleres. I és molt interessant perquè és el plànol més detallat i més precís que tenim sobre com seria l'urbanisme intern de la vila, però a més també ens aporta tota una sèrie d'altres elements sobre els quals aniré parlant i tornarem posteriorment. Les excavacions que es van anar duent als anys 90 a la zona oest o que hem dut nosaltres a terme els últims 4 anys han refermat clarament que l'estructuració urbana que dibuixaven tant Alberti com Pizanyo és la correcta, és la que respon a la realitat. Nosaltres hem estat excavant aquests anys a la illa de cases que se situaria entre el carrer Major, a l'esquerra, i el carrer Nou, a la dreta, és a dir, aquells 2 carrers allargassats nord-sud que conduïen des de la platja fins al monestir. Però, a més, en aquest creixement urbà que es produeix en època baix medieval, no solament hi ha tota aquesta sèrie d'illes de cases, sinó que està documentat, sobretot en els capbreus a partir del 14, l'existència d'un barri de pescadors, d'un barri davant de la platja, i l'existència també, documentada en alguns espais, d'un moll, d'un port que tenia a la punta una torre de guaita. Aquest és un dibuix que es va fer a principis del segle XVI. De fet, es considera que aquest és un estudi previ que es va enviar a les autoritats, al duc d'Alba i a Carles I, per explicar-los quines zones de l'abadia de Roses eren importants protegir. I si s'hi fixen, en primer pla el que tenim és una torre que posa la Torre de la Trinitat, que és el castell que s'hi va fer, però que també inclou altres elements com la Torre de Montgó o fins i tot les Illes Medes, que formaven part de tot aquest àmbit defensiu global de la ciutadella. I el que és interessant aquí és que en la zona del mig del plànol hi dibuixa el moll i hi dibuixa la torre de guaita que els hi parlava ara. I a més a sota tenim la referència en un document del 1311 quan el comte dona permís per dedicar tot un seguit d'impostos a la construcció precisament d'aquesta torre. Bé, com sol passar sempre, el creixement urbà és previ a l'emmurallament. De fet, construir unes muralles és un procés molt car i, per tant, diguem que els pobles anaven tenint un creixement natural fins que no venia una garrotada que els obligava a posar una mica de seny. En el cas de Roses tenim 2 notícies que poden recordar una mica aquest adreçador. La primera és de 1275, de Jaume I, que en el seu conflicte amb el comte d'Empúries ataca Roses i, si s'hi fixen en el document de dalt, posa que considera Roses com un castell, és a dir, com un espai fortificat, sense que sapiguem, en aquests moments segurament es refereix a les muralles velles, a les muralles de la primera fase, o fins i tot, qui sap, si el monestir. I a la part de baix, un document que recorda molt les cròniques que parlen de Peralada, en la qual s'explica que el 1285, durant la croada, Roses també va ser passada a sang i foc, tot i que he de dir que arqueològicament aquesta passada a sang i foc potser és una mica exagerada perquè no hem trobat precisament grans nivells de cendres o de destrucció que permetin associar-ho.
Però sigui com sigui, són dues atzavades que segurament marquen la necessitat de construir unes noves muralles en aquesta zona. Les muralles que coneixem tenen algunes peculiaritats i, per exemple, a l'angle sud-est de la vila es detecta de forma molt clara un canvi en el sistema constructiu de la muralla. Si vostès es fixen a la foto de l'esquerra, veuran que la muralla del tram est nord-sud té una certa amplada, que és de pràcticament 1 metre, i de cop i volta és més curta, fa un petit gir i a sobre presenta una fonamentació esglaonada, que l'altre tram presenta una rasa de fonamentació simple molt senzilla, i que aquest sistema de la triple esglaonament en el fonament es repeteix també en el mur sud. Hi ha 3 possibilitats sobre aquest canvi tan brusc en el parament. Una és que simplement treballessin 2 brigades diferents, una vinguent per la dreta, l'altra vinguent per l'esquerra, i el punt de connexió no acabés de coincidir i que a més treballessin amb tècniques diferents. Una altra és que tingués a veure amb la qualitat del subsol. Això es veu també, per exemple, en l'edifici A, que és un edifici romà que se situa a l'altra punta de la Ciutadella, i es veu com la part de l'edifici que fonamenta a la sorra de la platja presenta una fonamentació diferent i molt més potent que no aquella que s'assenta sobre terra ferma. En aquest cas, nosaltres sabem que a mesura que vas avançant de sud a nord, vas treballant en el turó de Santa Maria, per tant vas treballant en una terra molt més sòlida, mentre que a la part de baix estàs treballant en una zona de platja, on tots són graves i que potser requereixen una fonamentació més potent. I la tercera hipòtesi, la tercera possibilitat, és que sigui simplement una qüestió cronològica. I aquesta tampoc es pot descartar, perquè, de fet, Marcel Pujol, quan va estudiar els capbreus de Roses, el primer que va estudiar és el del 1304, és a dir, poc després, 15 anys després, 20 anys després de la croada que fèiem esment abans, i mentre totes les cases de la banda nord, de la banda oest o de la banda est parlen de la muralla en les afrontacions, a la banda sud, excepte un parell de casos que parlen d'un mur, els altres no fan mai referència a la muralla. I ell planteja la possibilitat de que en aquella època el tram sud de la muralla encara no fos construït. Bé, sigui com sigui, ja hem comentat abans que la diferència de la muralla nova amb la teòrica muralla vella és que totes les torres són de planta circular, el sistema de construcció allà on s'ha pogut verificar, que és sobretot a la banda sud, és similar, les fonamentacions, es construeix primer la fonamentació del mur corregut i la torre a nivell de fonamentació s'hi recolza, mentre que a nivell d'alçat es traven els 2 paraments molt més i funcionen conjuntament. En Josep Bur preguntava sempre pel tema de les espitlleres. A Roses tenim espitlleres a tot i plen, sobretot en les 2 muralles més ben conservades, que són la de la banda est i la de la banda oest, i a més disposades sempre a distàncies molt regulars, són molt abundants, i situades a nivell de terra, de manera que tu, des de peu planer, puguis treballar-hi. Però aquí també apareix una curiositat. Hi ha 2 tipus d'espitlleres diferents. N'hi ha unes que tenen els laterals de pissarra i unes altres que tenen els laterals, els brancals, fets amb granit. En els primers treballs que es van fer es va llançar la hipòtesi de, quan encara es pensava que aquell mur nord-sud de la banda est pertanyia a la primera fase i així, de que les que tenien els laterals de pissarra corresponien a l'època baixmedieval, eren part de l'Eixample, mentre que les que tenien les laterals de granit formaven part de la primera fase. El problema està que aquestes de granit en trobem tant en el tram aquell nord-sud, del qual parlaré posteriorment, en trobem a la torre del monestir, en trobem en algunes de les torres, a més combinades amb les que tenien els laterals de pissarra, i en trobem fins i tot en un edifici del segle XVI-XVII com és l'Arsenal, que el doten d'una sèrie de finestres d'aireació i fa servir exactament aquest sistema de brancals de granit. Amb la qual cosa és dubtós que la tècnica constructiva ens pugui apropar elements cronològics, però si ho fa, en tot cas, semblaria que seria la inversa, que les més antigues serien les de pissarra i que les reformes i reparacions més modernes que s'hi van fent són les que empren el granit com a lateral. Sembla que en tot el recorregut de la muralla existeix sempre un carreró. Ja he dit que les espitlleres estan situades a nivell de terra, per tant necessites tenir un carreró perquè les tropes es puguin moure lliurement d'un costat a l'altre, excepte a la banda sud. A la banda sud no hi ha un carreró, sinó que hi ha un autèntic carrer,
i a més de 3,5 metres d'amplada, i a més és l'únic que rep nom, té el nom del carrer del Mar. En tots els altres casos sí que hi ha aquests carrerons, i és curiós que en una data ben aviat, per dir-ho així, com és a mitjans del segle XIV, 1372, ja hi ha documents que parlen d'atorgar permís per construir contra la muralla, per obrir finestres i construir sobre la muralla. Segurament en aquests moments el que s'autoritzava era construccions a nivell de primer pis, per seguir mantinguent el pas inferior. I de fet en alguns dels últims capbreus ja es parla de la muralla, del carreró, de l'espai a tocar la muralla que abans havia sigut carreró. És a dir, com si aquesta zona es hagués anat ja privatitzant. Llavors, el moment en què es privatitzarà de forma total serà a partir del segle XVI, en el moment en què la construcció de la nova fortalesa fa les muralles militarment absolutament innecessàries, i aquest 1,5 metres d'espai s'ocuparà de forma ràpida. De fet, és curiós, això és una curiositat, però la part que nosaltres hem, aquesta part d'aquí, es veu clarament com conserves la façana de les cases, de la illa de cases, i com tot l'espai ha generat una sèrie d'habitacions que només fan 1,5 metres d'amplada, algunes són dipòsits, altres són, devien ser, no sé, trasteros, per dir-ho d'alguna manera, integrats dins el vell edifici, però per guanyar espai al carrer. Una de les constants que es perdura en el tema de les defenses i en realitat a la història de la Vila de Roses és els constants conflictes que hi ha entre els dos senyors feudals de la vila, que són l'abat i el comte. I de fet es passen esbatussant-se tota la vida. Ja hem parlat de la Concòrdia del 1229, en la qual es diu que l'abat té preeminència i que per tant té dret a conservar i mantenir les claus del poble. Però després també n'hi ha un altre, per exemple, del 1336, quan el comte demana impostos per fer reparacions a la muralla, que no sabem si vol dir reparacions o vol dir que hi ha trams que encara estaven a mig construir, exactament, i el més sonat, potser, és aquest del 1359, en què l'abat es queixa de que el comte li havien enderrocat alguns trams de muralla, havia refet d'altres. De fet, fa referència a diversos trams de muralla, un dels quals sembla clar que seria la muralla o un tram de paret que connectaria la vila amb el port, perquè parla de les drassanes, i sabem que hi havia unes drassanes a la zona sud-oest del poble, i a més la torre que parla el document segurament és la Torre de Mar, però després hi ha una altra part que parla d'uns murs a l'est del monestir que no queda massa clar, i ha sigut objecte de debat, si es refereix a la muralla del monestir o es refereix a la muralla del poble que quedaria a l'est del monestir. I això té a veure amb aquell tram de muralla que els hi parlava abans. Aquest tram de muralla és... L'he pagat? Es veia? Sí. És aquest d'aquí. Aquest tras d'aquí, que és un tram de muralla que, a diferència de tots els altres de la zona, té escarpa. I no és, com hem vist a tants altres exemples, una paret vertical a la qual li afegeixes una escarpa, sinó que el mur és massís. És a dir, és tot fet a la vegada i presenta aquesta escarpa. I no sabem si podria ser aquest el tram de mur que parlen a l'est, que es barallen l'abat i el comte. Després, històricament sabem que el 1421 va haver-hi uns aiguats molt importants que van malmetre dues de les torres. S'ha de tenir en compte que la riera passava pràcticament a tocar les muralles del poble, va destruir les dues torres cantoneres, la del nord-oest i la del sud-oest, i es van refer amb torres de planta circular amb un diàmetre més gran que les que hi havia abans. Com a darrer element poliursètic d'època medieval, voldria comentar també aquest curiós edifici, en el qual la majoria d'investigadors l'hem passat una mica per alt perquè la majoria de gent no sabia exactament quina utilitat podia tenir. Se situa contra la muralla sud de la vila i s'ha interpretat tradicionalment com una plataforma per canons col·locada poques dècades abans de la construcció de la fortalesa nova per protegir els dos portals que hi havia en aquesta zona. Roses, no ho he dit, tenia 3 portals, 2 a la banda sud, el portal del carrer Major i el portal Nou, i un a la banda nord que es coneixia com el portal damunt. De fet, el portal Nou es deia originalment el portal Gener i sembla que el va obrir el comte precisament per no haver de dependre de les claus de l'abat per entrar i sortir. Doncs es deia que aquesta plataforma es havia construït per... Jo
sincerament, aquesta opinió que tinc jo és que aquesta estructura no solament no és defensiva, sinó que ni tan sols té a veure amb la vila medieval. I explico per què. Per començar, perquè en el plànol de Pizanyo, que hem dit abans que és el plànol més detallat que existeix, no li posa. I dubto molt que Pizanyo s'oblidés d'un element poliursètic d'aquesta importància si realment fos una plataforma canonera. Al contrari, ell el que dibuixa davant del portal de mar és una mena d'estructura promural amb angle que en unes prospeccions geofísiques que nosaltres vàrem fer amb SOT, l'empresa SOT, fa 3 anys, sembla que el georradar detectava l'existència d'aquesta estructura. Però, a més, la plataforma aquesta en realitat va associada a l'edifici que veuen al darrere. I l'edifici que veuen al darrere rep el nom de la Casa del Governador, que és un edifici, òbviament, associat a la Ciutadella i a la nova fortalesa. Si es fixen en els plànols que hi ha a l'esquerra, són uns plànols del 1720, quan aquest edifici es volia reformar, perquè es veu que ja estava en bastant mal estat, i l'estructura quadrangular, que té una de les torres de la muralla embeguda a dins, que l'està ocultant, apareix integrada dins el projecte de reforma i rep el nom de terrassa. Amb la qual cosa la meva idea és que en realitat això forma part d'un intent en un moment donat de crear una plaça, no sé si una plaça d'armes, una plaça simbòlica, al voltant d'aquest edifici de la Casa del Governador. Aquests elements que veuen a la dreta marcats en blau són els elements i edificis que tenim documentats del segle XVI i sobretot del segle XVII en aquesta zona. I les excavacions arqueològiques que hem fet en aquest sector ens ha permès determinar, primera, que l'únic tram de muralla de la banda sud, actualment la muralla sud està totalment arrenada, des d'aquest edifici que es coneix com el Castellet fins a la Torre Angular. Però en el segle XVI l'únic tram que es va escapçar era entre aquest edifici i la primera torre circular. La resta encara estava dempeus perquè, entre altres coses, els edificis que hi havia allà l'utilitzaven per recolzar-se. I, de fet, la torre es va mantenir dempeus fins a finals del segle XVIII, on encara apareix referenciada com la Torre del Rellotge. Per tant, encara que ara sembli tot arrenat en el mateix moment, es va desmuntar en 2 fases molt diferents. I per què es va desmuntar només aquest tram de muralla? Doncs perquè al mateix temps també es van tirar a terra les cases que hi havia just al nord i veuen aquelles bases, en realitat són 5 pilars, que el que es va crear aquí va ser un porxo. El que van dissenyar és un porxo amb una gran plaça davant perquè, esclar, eliminant la muralla també guanyaves tot l'espai que quedava fora de la vila medieval fins a arribar als terraplens de la nova muralla moderna. I dins d'aquest espai potser aquest element, aquesta plataforma, tenia un valor simbòlic, no sé si per posar-hi els banderins de les tropes, sinó per arengar-hi les tropes, per qualsevol tipus de funció d'aquesta mena, molt més simbòlica que no pas militar. El 1543 es comença la construcció de la nova fortalesa i ja he dit que el que es va començar a treballar, i no se sap mai fins exactament a quin grau es va dur a terme, el segon projecte de Luis Pizanyo. I això afectava a tot el perímetre de la vila, però si s'hi fixen, pràcticament el seu projecte el que fa és crear una nova muralla al voltant, excepte a la zona nord-est, on sembla que aprofitaria aquesta torre preexistent i el mur amb escarpa, que de fet quedarien integrats dins la nova fortalesa. Aquí hi ha una imatge a la dreta en la que es veu la muralla nord de la vila medieval, en la qual sembla que ell inicialment també la va voler aprofitar perquè a nivell de terra s'hi van construir una mena de troneres o de canoneres, sap que són d'aquesta època perquè els laterals són construïts en rajols, que semblaria que formaria part integral d'aquest nou projecte. Val a dir que tot aquest tram nord, després quan es va construir la fortalesa de Calvi, va quedar ràpidament eliminat perquè quedava massa a prop del terraplè i es torbava per poder circular amb carros, tropes o qualsevol element. Amb el projecte final que va dissenyar Calvi, una part de les muralles van quedar embegudes dins el terraplè, tota la part nord-oest va quedar dins el terraplè i solament la part sud-oest es va seguir aprofitant, perquè la van aprofitar com a mur interior de les noves defenses, és a dir, hi havia el parament exterior,
un farcit de terra i la mateixa muralla medieval servia de mur interior. No van poder-ho fer en tot el recorregut perquè, com podeu veure, les dues muralles no van paral·leles, aquí es convertia ja en un espai massa estret i, per tant, va quedar completament tapada. Per tant, tota aquella part que vèiem també de la muralla alt medieval actualment no resulta visible. El primer que fan també els nous ocupants, sobretot a partir, jo suposo a partir de 1645, quan els francesos en la Guerra dels Segadors ocupen la fortalesa i fan fora la població civil, és crear tota una sèrie d'obertures en la muralla per facilitar la circulació. I de fet molts dels panys de muralla que hem perdut és precisament per la creació de tots aquests passos. Ja els he parlat abans de com destrueixen la banda sud solament un tram, fixin-se com aquí la resta de la muralla apareix integrada dins dels nous edificis, obren noves portes i, per exemple, el mur amb escarpa on se situa la torre és un dels punts que ells tallen, que seccionen per construir-hi una rampa, perquè aquí hi ha un desnivell força acusat per poder circular. I fixin-se com tota la muralla de la banda nord en aquest sector és eliminada perquè en el seu lloc construeixen unes rampes que permetin pujar a les muralles superiors. I ara ve una mica la part de proposta o la part de debat, per dir-ho així, que ja he anat plantejant una mica al llarg de la xerrada. I és, si hi havia una muralla al medieval, un dels problemes que ens hauria d'haver, un dels elements que ens hauria d'haver quedat i que arqueològicament en un moment o altre hauríem d'haver trobat, perquè són sectors en els que s'hi ha treballat, és la muralla sud, per molt que fos eliminada durant la construcció de l'Eixample. Hi ha dues possibilitats. Tradicionalment, per alinear o per crear el disseny de com seria la muralla sud, s'ha optat per dues opcions. Una és fer-la anar completament rectilínia, pràcticament rectilínia, el qual ens lligaria amb la torre situada a l'est i coincidiria amb el final del carrer de la Creu. De fet, aquí hi ha aquest retranqueig que fa el carrer que s'ha considerat tradicionalment que es va fer precisament a l'eliminar la muralla per poder connectar amb els nous carrers est-oest que es van generar a través de l'Eixample. L'altra possibilitat que hi hauria és que la muralla fes un gir. S'ha de tenir en compte que aquesta zona d'aquí se situa molt més alta que aquesta banda d'aquí. És a dir, que hi ha un desnivell relativament important. Doncs que en realitat girés aquí, que quedaria per sota d'un dels carrers de l'Eixample, el carrer de l'Hospital concretament, i coincidiria amb la torre quadrangular que es dibuixa en aquesta zona d'aquí. Que, com poden veure, no van, la torre està aquí, l'altra està aquí, no van alineades les dues torres. El problema és que nosaltres vam encarregar a l'empresa SOT les prospeccions geofísiques. Una de les raons, un dels elements que volíem buscar precisament era aquesta traça de la muralla sud. I aquests són els resultats de la prospecció i, com podeu veure, no hi ha cap element que es pugui associar a la continuació d'aquesta muralla. És més, fa uns anys es va fer un sondeig en aquesta zona d'aquí i tot i que els resultats no són massa clars pel que fa al tall o l'angle recte de la muralla o així, tampoc es va localitzar ni la continuació de la muralla ni la rasa de fonamentació si és que l'espoli havia estat total. Per tant, aquest sector es manté com un misteri. I l'altre problema és la torre quadrangular, que jo des del primer dia que vaig venir aquí me genera un dubte molt important. Per això dic que les tonteries que dic ara les dic jo i no em fa responsable els altres. I és que si us fixeu la torre amb escarpa, la sensació que dona estructuralment és que és la torre quadrada la que recolza contra la torre amb escarpa. S'ha de tenir en compte que aquest mur que veieu aquí en realitat és un mur d'època grega. I se sap que és d'època grega no només pel material associat, sinó perquè continuava fora de la torre quadrangular. Ho dic perquè visualment enganya una mica. De fet, el mur amb escarpa fa pendent. A la part exterior fonamenta més baix. És com si aquí es hagués trobat aquesta estructura i l'haguessin fet pujar lleugerament. Però la relació que té aquest tram de mur és que la torre es va recolzar. Clar, també es podria plantejar la possibilitat de que el que van fer va ser tallar una secció de la torre per encastar-hi el mur i tornar-hi a construir o refer aquesta part de la torre. També ens podríem plantejar si el mur amb escarpa en realitat, recordeu el que us deia que és l'únic tros de mur
que Pizanyo incorpora en el seu projecte. També es podria plantejar la possibilitat de que Pizanyo refà aquest tros de mur, que en realitat el mur amb escarpa fos de mitjans del 16, i que ell mateix refà també al mateix temps la torre perquè la vol aprofitar com a plataforma canonera. El que passa que també queda una mica estrany perquè tot l'altre ho fa a base de baluards més tradicionals, no a base de torres quadrades. Per tant, aquesta torre genera un problema en quant a cronologia, perquè a més a l'excavació no va proporcionar caps materials. I el problema que té aquesta torre és que és l'element essencial per estendre la primera vila medieval fins a aquest sector. Perquè si no, ens podríem plantejar, i això ho llenço i ho deixo a l'aire, l'existència fins i tot de dos nuclis emmurallats diferents. Perquè insisteixo que s'ha de tenir en compte que aquesta zona d'aquí, que jo he marcat com a canvi de les dues muralles, hi ha un desnivell important. I, per tant, per què no pensar que la zona del monestir es manté externa en la primera fase a la zona de la vila. Fet que també explicaria com la zona de la vila a la part de dalt fa aquesta forma tan curiosa i després, en canvi, fa un rectangle per buscar els altres espais. Bé, no deixa de ser una hipòtesi, no deixa de ser una idea i espero les vostres aportacions o que m'estireu de les orelles. Moltes gràcies.